Davant d'una nodrida representació empresarial i institucional de la ciutat, l'alcalde de Barcelona, Xavier Trias, ha repassat la situació econòmica actual de la capital catalana i n'ha detallat les prioritats de futur. L'alcalde ha lamentat la forta caiguda d'inversions de l'Estat a l'àrea metropolitana, que dificulta la gestió de serveis públics com la salut, l'educació o el transport públic, una partida que Madrid ha reduït en 106 milions des del 2010, el que suposa un 25% del total. Si l'Estat hagués mantingut aquest nivell d'aportacions, el sistema de transport públic metropolità estaria pràcticament equilibrat i, en canvi, tenim una situació molt difícil, molt complexa en aquests moments i que haurem d'afrontar. Tot i això, el govern municipal ha presentat uns pressupostos de 2.574 milions d'euros per al 2014, un 11% més que l'any anterior. El govern, ha dit Trias, està obert a dialogar tot el que calgui amb els partits municipals fins a trobar un acord i només es plantejarà la moció de confiança si no hi ha cap altra alternativa. Perdre temps és perdre competitivitat, ha dit l'alcalde, i per això ha demanat decisió als grups polítics per a trobar els consensos necessaris. Nosaltres hem d'aprovar aquests pressupostos. Continuarem amb la mà estesa, continuarem insistint, continuarem demanant ajut. No ens tancarem amb nosaltres mateixos de dir, escolta, el Trias s'aprova el pressupost que vol d'una manera estranya, que és la moció de confiança. No, no. Nosaltres continuarem amb la mà estesa, però tindrem pressupostos. No podem perdre aquests diners d'inversió que poden generar aquesta reactivació. Trias ha destacat que la prioritat dels comptes seran les polítiques de protecció i promoció social per atendre les persones més afectades per la crisi. Per això ha recordat que l'Ajuntament invertirà 232 milions a garantir serveis com les beques menjador, els berenars nutritius o els àpats a domicili a tothom que els sol·liciti.